Adéu, nens i nines! Ha arribat un nou passaparaula. Però primer anem a veure la solució del passaparaula anterior. Aquell amb la lletra P. L'endevinalla feia així. Tinc cor sense tenir fetge. Tinc pell, però no tinc carn. De vella tothom m'estima. De jove no em fan cap cas. Era un xic difícil. Potser ha costat una mica de trobar. Però era una fruita, la poma, que té pell al voltant i un cor al mig. Avui ens toca l'endevinalla amb la lletra Q. I recordeu que la lletra Q sempre va acompanyada d'una U. A vegades aquesta U sona i a vegades no sona. A veure què passarà amb l'endevinalla d'avui. Diu així. Pintura o fotografia adorni mut les parets. Sense clau jo prou cauria, aguantant tot el meu pes. Us expliqui que la paraula mut vol dir una persona que no diu res. D'acord? És a dir, que aquest objecte no parla. Repeteixi l'endevinalla. Pintura o fotografia adorni mut les parets. Sense un clau jo prou cauria, aguantant tot el meu pes. A veure si l'endevineu. Recordeu, és amb la lletra Q que va acompanyada de la U. La U a vegades sona, a vegades no sona, depèn de la vocal que té al darrere. Us doni una pista. En aquest cas, la lletra U sí que sona. Fins a la propera endevinalla!